abans de començar, important, on estic en el món organitzatiu. La veritat és que va estar malament perquè mes de maig sempre és feina. A més, amb els 2 TFGs no els porto malament, em falta fer la part pràctica dels 2 i ja la tinc mig feta. O sigui, tinc com els anàlisis fets i només els he de redactar. De la part de les enquestes, tinc les enquestes fetes, he de processar les dades i analitzar-les, i de l'altre TFG que analitza un vídeo, tinc el vídeo analitzat i m'he de posar a redactar-ho. Llavors, no vaig tan malament, però tampoc vaig excessivament bé com per anar supercalmada ni res. Llavors, aquest mes serà un mes una mica demandant. Per tant, com que últimament estic molt dispersa, crec que el millor que puc fer és començar fent una llista. Vale, com he fet moltes llistes a la meva vida i a mi sempre se m'ha dit que soc una persona molt organitzada, farem una macrollista. Què entenc jo per macrollista? Una macrollista no és la llista en la que poses redactar part de l'anàlisi. No, això ja sé que ho he de fer. Això ja ho tinc al meu cap. El que volem és tasques petites, perquè si és una tasca tan gran que no saps per on començar, no t'hi posaràs. En canvi, si saps que has d'obrir el document i posar-te a redactar l'anàlisi del minut 1 al minut 5, ho faràs. Llavors, què farem primer de tot? Primer de tot, la nostra vida en diferents àmbits. Anem a apuntar mentre fem això, ¿vale? Jo ho estic fent amb vosaltres, tot. Tenir clar quin temps tenim, ¿vale? La primera setmana, ja s'ha acabat. Tenim aquest temps. No vull ni mirar. Seguim. Vale. Diferents àmbits. Àmbit número 1. TFG de Filologia Hispànica. Àmbit número 2. TFG de Llengües Aplicades. 3. Les assignatures que estic fent. Lluita contemporània. Que d'aquesta vaig molt bé perquè m'he llegit el llibre que m'havia de llegir. 4. Grec. Tinc 2 exàmens. 5. Traducció. Tinc una traducció per entregar i una presentació per fer. 6. La meva feina de profe. Els informes que he de fer per la meva feina de profe. La meva feina de becària. 9. Tasques. Coses de casa, diguéssim. I 10. Coses que vull fer. En tota la llista començarem. Número 1. Què he de fer? Doncs TFG Filoisp. No em posaré a arreglar les correccions, passar les enquestes. No. Arreglar tal part, afegir tal apartat. Tot això super específic, ¿vale? Bé, ha passat bastanta estona, però per fi tinc les meves llistes, us ensenyo una mica. Bàsicament, per les dels TFGs m'he posat els apartats i el que em falta fer de cada apartat. Correcte, però des de arreglar tal cita a redactar l'apartat. Sí, totes les tasques. Després de l'ITE m'he dividit el temari. De grec també m'he posat, doncs veieu aquí com boletes, però no escriure com esquema, practicar, repassar, doncs ja sé que cada boleta és una cosa. De comunicació, doncs de cada apartat, no? Fer tema, o sigui, són apartats super petits per fer-ho super factible. Després també dels informes m'he fet com una taula. Això, per exemple, doncs ho he fet amb llista. I ara, què passa? Que sabem tot el que hem de fer, sabem que són moltes coses, però no totes tenen la mateixa prioritat. Hi ha coses que són per aquesta setmana, hi ha coses que són per d'aquí un temps, però tampoc les podem descuidar. Llavors, ara el que faré és, aquí tinc el calendari, llavors la primera setmana la tatxaré perquè ha passat. 4 al 10 serà vermella. De l'11 al 17 serà verda. Del 18 al 24, que me voy a morir, serà blava. El que farem ara és, doncs, amb el color d'aquesta setmana, la llista és per saber el que hem de fer tot el mes, però ara no em sembla lògic organitzar-me tot el mes, sinó que pensaré més o menys què hauria de fer, o sigui, el que quedi més o menys dividit entre 3, o això m'agradaria tenir-ho per tal dia, i marcaré en vermell el que hauré de fer aquesta setmana. Vale, jo, per exemple, del TFG de Filologia Hispànica, com que aquesta setmana tinc reunió, hi ha bastantes coses que encara tinc pendents. Llavors agafarem un llapis i posarem les coses que s'han de fer dilluns, les coses que s'han de fer dimarts i les coses que s'han de fer dimecres, perquè dimecres tinc la reunió. He anat com marcant coses amb colors, a veure com us ensenyo tal. Veieu, amb llapis he anat posant el dia de la setmana que ho hauria de fer. I ara simplement doncs, posaré dilluns i tot el que he classificat, perquè llavors m'adonaré que potser pel dilluns he posat massa coses i les mouré a dimarts o simplement m'hauré de fer fotre perquè vaig una mica malament, la veritat.
Doncs, bàsicament, ja tinc aquí feta la llista de coses que he de fer cada dia. Aquí ho tinc una mica més genèric, la macrollista més específic, per no tornar a copiar tot. Bàsicament, intro TFG, sé que és les coses aquestes que he d'arreglar. Llavors, bàsicament crec que m'ha quedat més o menys equilibrat. Dimarts serà un dia potentorro. Però bueno, a fer les hores de la Bíblia, oye. Estic molt estressada ara mateix de veure que he fet tot això aquesta setmana, però alhora estic més tranquil·la. Espero que us hagi agradat saber com fer les llistes. I no sé si vosaltres les feu així, però crec que l'important no és només fer-se la llista, sinó que el pas més important és després triar què faràs aquesta setmana i triar què faràs cada dia i després posar-ho a una llista. Hem de ser conscients que si tu el dimarts no tens ni un puto minut per fer feina, potser no cal que et posis una llista superllarga. O sigui, per exemple, jo el divendres, jo sé que el dijous tinc menys temps, llavors quito. Dilluns i dimarts, doncs aquesta setmana tocarà a petxugar perquè tinc reunió de dimecres de TFG i he de portar les coses fetes, perquè si no, aquí se van acumulant, passen els dies i no s'avança. Així que som-hi, estic molt nerviosa. Però ho farem, clar que ho farem, igual que m'he estat fent tot durant aquesta carrera, doble carrera, en fi, adéu.